Buen día, buenos días, good morning everybody. Vamos a empezar la sesión de hoy. Si heu vist el programa, tenim el matí girat. La consellera no podia vindre a primera hora i per tant hem organitzat el matí per a fer la inauguració al final del matí i per tant a mi me toca ara només fer unes paraules de benvinguda, agrair-vos estar aquí, agrair-vos que us hagueu interessat per aquest Fòrum Internacional d'Educació i Tecnologia. Portem 2 dies treballant, avui és el tercer. Espero que siga de molta utilitat. Els 2 primers dies han sigut molt intensos, però molt interessants i han sortit moltes coses molt potents. I només dir que aquesta activitat se fa gràcies al finançament dels fons Next Generation de la Unió Europea a partir d'una convocatòria que va fer el Departament d'Educació del Govern de la Generalitat de Catalunya. Esta és la 10a edició del FIET, no en aquest format gran, gegant, sinó en un format més menut, però és veritat que en el format este gran és la 3a edició, la primera va ser el 2014 i durant 10 anys un consorci d'universitats catalanes, públiques i privades i la Universitat d'Andorra hem estat treballant al voltant de l'eix de l'educació utilitzant la tecnologia. Estem molt contents de la resposta d'aquest fòrum, de la quantitat de gent que participa al fòrum tècnic, de la quantitat de gent que s'ha inscrit al fòrum públic. Suposo que aniran arribant, a primera hora de matí ja sabeu que sempre és una mica crítica. I no res, com després farem la inauguració i no m'extenc més. Muchas gracias a todas y a todos por haber venido, los que sois de fuera. Estamos muy contentos de teneros aquí, muy contentos de poder compartir esta semana con tanta gente de tantos países del mundo distintos y nada, que aprovechéis. Si alguien no tiene traducción simultánea, puede salir otra vez y afuera están los audífonos para poder recibir la información en el idioma que necesite. Thank you very much all of you for coming. Thank you very much for being here. We are really grateful with all of you for your availability, for coming here and for share your time and your knowledge with us and with the general public these 2 days. Thank you very much. Nos vemos en un rato. Gracias. No sé si hay algún... Están allá, lejos. Bueno, es igual. Está bien, está bien. No? Ho espero. Bon dia a tothom, ara sí. Buenos días, good morning. Començarem aquesta sessió que justament és primerenca en el sentit que comença a primera hora del matí, després d'unes altres sessions que van tenir lloc ahir abans d'ahir i que també van tractar sobre tot allò que té a veure amb tecnologies d'intel·ligència artificial a l'aula o tecnologies d'intel·ligència artificial aplicades a l'educació, tant des del punt de vista de l'ensenyament com des del punt de vista de l'aprenentatge. I avui el que farem és retrocedir una mica en una sessió que és molt més general, no té per què ser única i exclusivament pensada per l'àmbit de l'educació, pot ser des del punt de vista de la recerca, pot ser des del punt de vista més social, pot ser des del punt de vista dels impactes que existeixen en aquesta societat, tant en la més propera com la més general, i tots aquells canvis que podem veure actualment
amb la irrupció no tan sols de sistemes d'intel·ligència artificial més tradicionals, que poden ser aquells que estan automatitzant criteris o que ens permeten percebre millor les coses o fins i tot fer prediccions de determinada manera, sinó també amb allò que és la generació de continguts. Tot això que ara s'anomena IA generativa i que té molt a veure no tan sols amb allò que abans deien que era la substitució o fins i tot la capacitat de la tecnologia de fer determinades tasques 3D, les Dirty, Dangerous and Demanding, aquelles més intensives del punt de vista laboral, i que ara sembla que no és tant només això, sinó també la part més creativa, més humana des del punt de vista de generar continguts creatius. Avui, per tractar sobre aquests i altres temes i sobretot per tractar algunes qüestions que tenen a veure amb per què nosaltres volem utilitzar sistemes d'intel·ligència artificial, com la primera pregunta zero, per què ens ho plantegem i si ens ho plantegem per què creiem que són molt millors en alguns casos que totes aquelles coses que nosaltres portàvem fent fins ara, doncs comptarem amb aquest panel de luxe que, com podeu veure, és diferent en el sentit que tenen d'entrada, potser no els coneixeu, però d'entrada ja podreu veure que tenen afiliacions diferents. I això és important. Des del punt de vista de debatre la tecnologia, doncs comptar amb persones diverses de diferents àmbits i que, començant per la meva esquerra, doncs també inclouen la societat civil. Tenim el representant Mariano Flores de la FEDE, que té en aquest cas una afiliació de l'associació La FEDE com a covocal de l'educació La FEDE i coordinador d'Adulter. Al seu costat tenim el Robert Rallo Moya, que és més de l'àmbit d'un perfil més acadèmic, per posar-ho d'una manera específica, i és actualment director for the Advanced Computing Mathematics and Data Division de la Universitat Nacional del Nord-oest, i particularment del Laboratori del Nord-oest. Això està als Estats Units d'Amèrica. Moltes gràcies també per fer justament aquest viatge per acompanyar-nos a la FIET d'enguany. Al seu costat tenim a la Marta García Matos, que és una persona que fa molts anys que també treballa a la part de tecnologia i educació i que actualment és responsable de la línia de matemàtiques i computació a EduCaixa, a la Fundació La Caixa. Al seu costat teníem la Maria Borja Rodríguez, també moltes gràcies per venir, i la Maria Borja és tècnica docent a l'àrea de cultura digital del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Per tant, com podeu veure, també tenim la part de l'administració representada i finalment també una altra persona que representa no tan sols la part acadèmica, sinó també la part més de la societat civil des d'un punt de vista cívic, i en aquest cas comptem amb el Manel Sanromà, moltes gràcies per estar aquí, Manel, que és president de l'associació Civic AI, per ser més explícit. Per tant, com podeu veure, tenim una taula diversa, de luxe, en el sentit que podem parlar no només de tecnologia, sinó com la tecnologia està inserint-se en diferents àmbits de la nostra vida quotidiana, tant la més acadèmica com la més social, com la més de fundació i especialment de l'administració. Com he dit anteriorment, hi ha algunes coses que potser ens plantegem, sobretot en aquesta època d'acceleració tecnològica, que és que hem d'entomar el repte tecnològic sí o sí. És com si hi ha un FOMO, no? Aquesta idea que si no utilitzem sistemes de tecnologia, i en aquest cas d'intel·ligència artificial, doncs perdrem el tren. I quan vam començar a dissenyar aquest panel, una de les coses que volíem entomar, primer de tot, no és fins a quin punt quina és la tecnologia d'intel·ligència artificial que més ens pot solucionar determinats problemes en l'àmbit de l'educació, si voleu, en el conjunt de les activitats que porten a terme els humans, sinó per què ens preguntem, no? Per què ens preguntem que hauríem de solucionar quin problema amb la tecnologia, no? I per mi això jo crec que és important, i especialment aquells que em coneixeu i que d'alguna manera saben que estem tractant des de l'Observatori d'Ètica en la Intel·ligència Artificial de Catalunya alguns d'aquests aspectes que tenen a veure no només amb les consideracions ètiques, sinó amb la pregunta zero. Per què ens plantegem que algunes coses les fan millor les màquines? Per tant, jo la primera pregunta que us faré, evidentment vosaltres podeu anar més enllà d'aquesta primera pregunta,
I especialment si aneu més enllà d'aquesta primera pregunta, us demanaria que féssiu una exposició del per què. Per què considereu que en alguns determinats àmbits, especialment en l'educatiu, creieu que les tecnologies d'intel·ligència artificial poden fer determinades coses molt millor que les persones. Per tant, començarem en el teu primer cas, Mariano. Farem una ronda en el sentit d'esquerra, o més ben dit de dreta a esquerra, i farem una primera ronda i després intentarem tractar, després d'aquesta primera ronda de preguntes zero, intentarem tractar algunes de les consideracions ètiques que es plantegen de manera sistemàtica, que tenen a veure amb la privacitat, que tenen a veure amb la seguretat, amb la justícia i fins i tot també amb l'autonomia que haurien de tenir els professors a l'hora d'utilitzar sistemes d'intel·ligència artificial. Però anem per aquesta primera pregunta. Mariano. Sí. No sé, a ver, ¿se me oye? Sí. Sí. Me oye bien. Bueno, antes que nada, agradecer la invitación al foro y al ver en particular, porque bueno, en la preparación del panel nos hemos estado comunicando. Decir también, bueno, además del agradecimiento, enfatizar la cuestión de la diversidad de la mesa y de la posibilidad de incorporar diferentes perspectivas y visiones. Me tomaré un minuto para explicar justamente de dónde vengo y por qué consideramos valiosa esta participación. Yo formo parte de la Junta de la FEDE. La FEDE es una organización de segundo nivel que agrupa 130 entidades, movimientos sociales vinculados al trabajo de la justicia global. Es un paradigma que de hecho está en construcción. También estamos un poco en la misma línea en la que todo está dinámico y en movimiento. El concepto del paradigma de justicia global tiene que ver mucho de la tradición de la cooperación internacional, de la solidaridad, de la promoción de los derechos humanos, de la construcción de paz. Y en particular en Cataluña, las 130 entidades que formamos parte de la FEDE, hemos intentado darle un giro más a esta perspectiva para poder incorporar diferentes visiones desde una perspectiva también más amplia, una perspectiva desde la perspectiva feminista, antirracista, incluso de justicia ambiental, para poder articular un discurso que vaya más allá de lo que a lo mejor tradicionalmente se entendía lo que era la cooperación internacional. Por eso puede ser curioso o raro, ¿no?, de la intervención que yo pueda hacer, pero en parte también tiene que ver porque en la organización interna de la FEDE, desde hace un par de años tenemos un grupo de trabajo de digitalización y de inteligencia artificial con la intención de poner el foco en cómo se está desarrollando toda esta propuesta, ¿no? En particular con una sensibilidad muy especial de lo que tiene que ver a la protección de los derechos humanos. Y por otro lado también tenemos otro grupo de trabajo, o un eje de trabajo de la FEDE, que es el eje de educación, en el que estamos diferentes entidades que trabajamos la perspectiva educativa de todos los conceptos de justicia global. Y es, digamos, en este cruce de caminos en el que los diferentes grupos de trabajo desde el verano pasado hemos intentado articular un discurso que vaya en la línea que justamente tratamos ahora en el foro, ¿no? También decir que hablar de inteligencia artificial y de ética, para nosotros, nuestro marco de referencia, el punto de partida desde el que salimos, digamos, es el enfoque de derechos. O sea, hablamos de la educación como un derecho fundamental, ¿no? Decía la Katarina Tomaszewski que la educación es la puerta de entrada a los demás derechos, que es el mecanismo que nos hemos dado, ¿no?, como sociedades, para poder, desde las primeras infancias y en la formación del alumnado, conocer y profundizar en la capacidad que tenemos como sociedad de darnos derechos y de realizar esos derechos, ¿no? Hablando de derechos humanos, de los derechos económicos y sociales y bueno, todo lo que ya está articulado, ¿no?, que hay bastante nomenclatura al respecto, ¿no? Y aquí a lo mejor quisiera precisar un poquito más en lo que tiene que ver con el enfoque de derecho y no entrar en cuestiones muy técnicas de la metodología de lo que tiene que ver el enfoque de derechos, pero sí, porque a lo largo de las 3 o 4 ideas que iré diciendo, hablamos de titulares. Cuando hablamos de derechos, hablamos de titulares de derecho, que en este caso serían, si hablamos de menores, en la infancia o la juventud, ellos son titulares del derecho a la educación
Y nosotros como docentes, como parte del proceso educativo, seríamos titulares de responsabilidad. Y existe un tercer elemento o un tercer perfil que sería titular de obligación, que titular de obligación en todo caso siempre son las administraciones, los estados, los gobiernos, que tienen que dar la garantía de que la realización de estos derechos se lleve a cabo, ¿no? Y en estos tres perfiles, en estos tres roles, más o menos es donde explicaré tres ideas en particular que desde la FEDE y desde los diferentes grupos de trabajo que tenemos, nos preocupa, que quizás aquí, si me permites, Albert, voltearía un poco la pregunta que me decías, ¿no? ¿Qué problemas puede resolver la inteligencia artificial en la educación? Y nosotros lo vemos con preocupación e intentaré girar la pregunta, decir, la incorporación de la inteligencia artificial, ¿qué problemas o qué retos puede conllevar a la realización del derecho a la educación? Sí, pues más o menos me expliqué. Después, a lo mejor al final sí que contesto la pregunta tal como era. Por ir al grano, las tres ideas clave que nosotros desde la FED estamos trabajando y que nos preocupa en particular serían básicamente una idea clave en lo que tiene que ver a la incorporación de la inteligencia artificial en el ámbito educativo es el fomento o no de la soberanía digital en todo el ámbito educativo y en particular, bueno, para el alumnado. Otra idea clave sería la defensa de los derechos de la infancia y de la juventud al hacer estas interacciones a través o con mecanismos de inteligencia artificial o de otras herramientas digitales, ¿no? Y luego el tercer elemento, que lo vemos como muy coherente en lo que tiene que ver en el binomio educación e inteligencia artificial, es la aproximación crítica al concepto de inteligencia artificial. Estamos pensando que inteligencia artificial como contenido propio de la educación, ¿no? Que nuestro alumnado tenga esta aproximación en todo el ámbito educativo desde esta visión crítica de qué es, qué riesgos conlleva y cómo utilizarla, ¿no? También como su cara B y todas las otras cosas que de la mano conlleva, ¿no? Desarrollaré un poco las tres ideas. Tú, Albert, supongo que es el que me tiene que marcar el tiempo. Muy brevemente. Muy brevemente. Pues, este primer desarrollo debe ser breve. Muy breve. Sí, muy breve. Nosotros vemos en el tema de soberanía tecnológica el debate sobre inteligencia artificial, sobre digitalización y tal. Lamentablemente se ha dado en el ámbito mediático con grandes anuncios, ¿no? El OpenAI, y al final de ahí todo el mundo se puso de moda el concepto y tal. Sin embargo, hay otro tema que consideramos valioso y que se debería de tratar, que tiene que ver con esta vulnerabilidad, a lo mejor, de cómo estamos incorporando cualquier avance digital y la inteligencia artificial en la educación, que es básicamente, y nosotros lo planteamos así, que no se ha construido una soberanía tecnológica en relación a todo esto, y prácticamente estamos poniendo en manos principalmente de grandes empresas tecnológicas tanto el tratamiento de la información, tanto el diseño propio de las herramientas que se pueden utilizar, la propia infraestructura, ¿no? Digamos los fierros, ¿no? O incluso hasta las personas, ¿no? ¿Quiénes estamos realizando esto? Nuestra propuesta sería que a partir de que ya está en marcha esta incorporación de la inteligencia artificial, comencemos a dar pasos para empezar a construir esta soberanía tecnológica en casa, ¿no? Sí. ¿Crees que podemos revisitarlo los dos? Las otras dos. Sí, de aquí un momento. Sí. Porque has tratado ya varios puntos y especialmente este último seguramente da para que empecemos a, sí, no sé si a lidiar, pero como mínimo a conversar entre nosotros. Vale, pero volviendo a la primera pregunta inicial, si queréis, a esta pregunta cero, que es qué exactamente queremos resolver a través de la inteligencia artificial en el ámbito de la educación, ¿no? Muchas veces se nos habla de personalización, muchas veces se nos habla de ser más eficientes en cuanto a la carga de trabajo y a no dirimir con según qué tareas, ¿no?
¿Es eso lo único que debemos hacer con sistemas de inteligencia artificial, Robert? ¿O hay algo más? En particular, si pensem en com pot impactar el món de l'educació, la intel·ligència artificial, possiblement té capacitats transformadores a diferents nivells. Poden haver impactes que poden afectar els estudiants, poden haver impactes que poden estar centrats més en el professorat, poden haver impactes que poden estar més centrats en el procés i tot el personal de suport que envolta el món de l'educació. El que sí és important per a mi és entendre bé quin tipus d'intel·ligència artificial, quin tipus de tècniques són les més adequades en cada cas, quines poden proporcionar respostes realment a problemes i quines poden generar més problemes que solucions i entendre exactament quin és el marc real d'execució d'això. Llavors, el que hem vist recentment és únicament la punta de l'iceberg en tot el món de la intel·ligència artificial generativa i això ha sigut important perquè ha canviat la manera en què normalment interactuem en aquests sistemes tecnològics. Normalment estàvem acostumbrats a interactuar en un sistema tecnològic a través d'un teclat, interactuar en un llenguatge que no era el nostre llenguatge, nosaltres havíem de parlar d'alguna manera el llenguatge o els protocols de la màquina. En canvi, en la intel·ligència artificial generativa, tot això canvia, la interacció és completament diferent, és molt més propera per als estudiants, per als professors en general, i això té coses positives i coses que poden ser negatives i que podem parlar més endavant, però en particular un dels elements que és important tenir en compte és quan tu interactues en un sistema, deixa'm-ho dir d'una altra manera, quan un estudiant interactua en una calculadora i calcula una arrel quadrada, no es preocupa si el número està bé, el resultat està bé o no. Un número diu això és l'arrel quadrada del que sigui. En canvi, quan tu interactues en ChatGPT, per exemple, i li fas una pregunta, ells reben una resposta i possiblement tenen la mateixa actitud. Això ho diu la màquina, però està bé. Llavors necessites tindre aquesta aproximació des d'un pensament crític i realment entendre si això està bé o si no està bé, o quina és la qualitat, o què m'està exactament dient aquesta tecnologia. El mateix passa quan això ho apliques al món del professorat o ho apliques en qualsevol altre àmbit. Per tant, això són elements possiblement importants de debat en aquest context. I en aquest sentit, segurament la universitat té un paper fonamental, perquè entre altres coses, una de les coses que ha de fer és fomentar el pensament crític, però no únicament i exclusivament per fer una revolució des de les aules, sinó justament per qüestionar des d'un punt de vista empíric que la informació que es proporciona és verídica, és verificable, tot allò que té a veure amb el mètode científic. No és una qüestió menor. Però des del punt de vista, no només universitari, des del punt de vista escolar, això també s'ha de treballar, no diria? Sí. ¿Qué penses, Marta, sobre la part més de les escoles, que és la que més que t'afecta a tu? Sí, se han tocado ya varios puntos interesantes sobre el tema, como desde el punto de vista de cuáles son los ideales de la educación en una escuela, ¿no? ¿Qué es lo que quieren en las escuelas? ¿Qué es lo que se debería conseguir? Hay 3 puntos, ¿no? Uno es como la personalización del aprendizaje, poner al alumno en el centro. Otro es el rol del profesor, como el rol del profesor idealmente pues tendría que ser un acompañante, un facilitador. Y otro de los grandes ideales de la educación que han mencionado es la inclusión, ¿no? Cómo conseguir una educación y que sea una palanca de cambio. No es la única, hay más cosas que hay que trabajar para conseguir equidad social completa, pero una de ellas es la educación y desde luego la educación no puede significar en ningún caso una fuente más de desigualdad, ¿no? Entonces, desde las escuelas pues se trabaja desde todo el sistema educativo en conseguir estos 3 ideales. Dicen que la inteligencia artificial puede conseguir ayudar en los 3, por lo tanto una fundación o todo el tercer sector, ¿no? Que estamos dedicados pues, a la observación con calma de las evidencias que ocurre, identificamos el conocimiento, también hacemos evaluaciones y ayudamos a que haya evaluaciones y generación de evidencias, etc. Nosotros tenemos la obligación, ¿no? De decir, oye, si hay una tecnología que dice que puede ayudar en estos 3 puntos clave, tenemos la obligación de saber si es verdad o no, ¿no? Tenemos la obligación de investigar. Y lo que pasa es que, como esto va de ética, la primera consideración ética que yo creo que podríamos hacer es
quizá no llamarla inteligencia artificial, ¿no? O sea, decir, vamos a intentar encontrar entre todos otro nombre, porque inteligencia artificial, en primer lugar, parece que, o sea, la palabra inteligencia, pues todos no sabemos, pues implica que es una inteligencia general, es decir, que si genera un texto entonces lo entiende o lo ha querido generar, ha tenido intencionalidad, ha tenido después capacidad de reflexionar sobre el texto, y eso no es verdad. O si analiza datos, que los puede analizar muy bien y nos puede ayudar mucho en la personalización del aprendizaje, pues ese análisis cómo funciona, en qué modelos está basado. Es poco ético generar expectativas altas de que esta inteligencia se parece a la humana, que como es artificial está libre de los problemas humanos, entonces es poco ético hablar de inteligencia en general, ¿no? Podríamos hablar, como ha mencionado mi compañero, y que también has mencionado tú, de sistemas automáticos que resuelven algunos problemas. No todos los mismos sistemas, no todos los modelos computacionales resuelven el mismo problema, por lo tanto, tendríamos que decir, bueno, pues son modelos computacionales que me sirven para resolver este problema. Entonces, la segunda consideración ética es decir, es ético decirle a los profesores, tienes a tu alcance algo que puede resolver todos tus problemas y todavía no lo conoces y deberías hacerlo. ¿Es ético? No es ético, les estamos generando muchísimas dudas, muchísima presión. No saben cómo funciona, no sabemos bien cómo funciona, deberíamos investigarlo un poco más, porque, no sé, por ejemplo, si tú tienes un sistema de aprendizaje adaptativo que te dice, te voy a hacer un modelo del conocimiento de tu alumno, y después, basado en un modelo de cómo aprendemos, te voy a decir cómo este alumno puede aprender. Pero, ¿qué modelo de conocimiento hace esta máquina? No la sabemos bien, o podríamos investigarla. El modelo psicológico en el que están basados estos modelos computacionales está bien, o sea, la primera parte, la humana, está bien hecha. No es ético lanzar todas estas cosas y encima generar pues, esta presión a los profesores, ¿no? y a los centros educativos y a los alumnos. Entonces estaría... Ya la segunda parte es decir, bueno, pues justo en la línea de matemáticas y computación, que yo querría llamarla solamente computación, lo que se necesita, que ya han apuntado, es esta alfabetización computacional, ¿no? No tendría sentido decirle a Newton, haz un modelo de cómo funciona el universo, si no tiene el cálculo, el modelo computacional de Leibniz. O sea, estos modelos computacionales son esenciales para avanzar. Y los tenemos que tomar, los tenemos que utilizar, o sea, sin saber cómo funcionan los modelos computacionales y sin desarrollarlos, no podremos esperar progresar, pero no pueden estar por delante de nosotros, ¿no? Entonces, estas consideraciones creo que son importantes. Por supuesto, los modelos computacionales, las máquinas, que yo prefiero llamarles modelos computacionales, nos pueden ayudar, pero, bueno, como ya han dicho, ¿no? Tenemos que ver bien para qué y cómo funcionan. De fet, aquest discurs per això xoca una mica amb el que veiem a través dels mitjans de comunicació. No? Si penséssim els mitjans com una manera de capturar una part de l'educació a través dels titulars, diguéssim que l'antropomorfització està a l'ordre del dia, donar agència a les màquines està a l'ordre del dia, menys tenir a la persona i especialment a les persones que estan creant continguts perquè aquestes màquines funcionin i està a l'ordre del dia. Per tant, alguna cosa no estem fent bé, no? No sé si és única i exclusivament de l'educació, però evidentment un repte fonamental és justament el de veure fins a quin punt les màquines són capaces de fer unes coses determinades, tasques específiques, i no més que això, tot i que evidentment hi ha tota l'aureola de si poden fer no sé què i no sé quantos, especialment a base de titulars. Però tornem des del punt de vista de l'administració. Jo també tinc la impressió, i jo suposo que és una impressió compartida, que tornant a aquesta idea inicial que he comentat abans, que hi ha una por de perdre un tren tecnològic, de que ens plantegem principalment la presència de tecnologies d'intel·ligència artificial a l'aula, però encara no hem arribat al punt de maduresa de dir ens plantegem la seva absència. No en el sentit que hem vist últimament amb els mòbils, sinó des d'un altre punt de vista, des d'un punt de vista crític, des d'un punt de vista en el qual nosaltres som capaços de seguir augmentant les nostres capacitats, a vegades no amb tecnologies d'intel·ligència artificial, sinó amb tecnologies que són diferents, que no tenen aquesta capacitat tan extractiva des del punt de vista d'informació i d'altres coses. Què en penseu des d'aquest punt de vista, Maria? Gràcies, Albert, i gràcies per convidar-me. Bon dia a tothom.
Nosaltres, per posar en context a l'auditori, primer m'agradaria començar dient que al febrer del 2023 el Departament d'Educació va crear un grup de treball sobre intel·ligència artificial en educació format per tècnics docents de diferents unitats i per assessors universitaris que de manera conjunta hem anat treballant durant tot aquest temps i hem generat 3 accions en aquest període. Hem publicat una guia d'orientacions i recomanacions sobre l'ús de la intel·ligència artificial als centres. Hem presentat un espai web amb recursos i amb experiències docents amb IA que comencen a florir en el sistema educatiu català. I també hem implementat, que per mi és una de les coses més importants, 2 formacions d'alfabetització en intel·ligència artificial per a docents que han tingut molt bona acollida i des de l'octubre portem uns 400 certificats. A partir d'aquí, durant tot aquest procés, l'ètica digital, en el sentit, la dimensió ètica, en el sentit de la protecció de dades de l'alumnat, la defensa dels drets, de les llibertats, ens ha preocupat i ens segueix ocupant actualment i de fet pensem que l'ètica digital en el sentit de l'enfocament de la UNESCO que diu que és un enfocament humanitari amb la persona al centre, amb l'alumne al centre, és el pal de paller que sosté tota la bastida de les nostres accions que portem a terme en el departament. Perquè per nosaltres la clau per implementar la intel·ligència artificial en el sistema educatiu és la preparació prèvia i també definir 3 paràmetres, que seria quins usos volem fer, en quins contextos els volem fer i amb quins objectius. Aquests serien els 3 paràmetres principals dels que pensem que hem de partir per implementar la intel·ligència artificial al sistema. I a partir d'aquí, a partir d'aquestes reflexions, el que hem fet és definir els problemes que volem resoldre i que feies referència a l'inici, i ho hem fet des de 4 perspectives, que és alumnat, docent, centre i sistema. Suport a l'aprenentatge de l'alumnat, pel foment de la creativitat, per l'aprenentatge d'idiomes, per l'aprenentatge amb simulació i amb realitat augmentada, per estimular el pensament crític a partir del que genera la IA generativa en imatges hipertrucades, notícies falses, suport al docent per alliberar-lo de les tasques més administratives i automatitzades i que pugui disposar de més temps de qualitat per dedicar-lo a l'atenció personalitzada a l'alumnat i també per ajudar-lo a dissenyar itineraris d'aprenentatge personalitzat davant de la realitat de la fotografia de l'aula que té al davant. I més enllà de les IAs generatives, pensem que la intel·ligència artificial ens pot ajudar també a enfortir el centre i el sistema. I em refereixo amb això a l'anàlisi de dades, a l'anàlisi prospectiu, en el sentit de poder identificar factors de risc que tenen a veure amb problemàtiques com l'abandonament escolar, com l'absentisme, i poder així millorar la presa de decisions informades i millorar la implementació de polítiques educatives. I en aquest sentit ja s'estan fent experiències d'aquest tipus a la Conselleria d'Educació d'Andalusia, tenen el projecte Hipàtia, on han implementat una forta infraestructura amb anàlisi predictiu i on identifiquen correlacions amb els factors d'abandonament i també amb les variables que mantenen l'alumnat vinculat a l'aprenentatge. Aquí a nivell de Catalunya ho volem començar a fer o estudiar, fer una acció similar amb el programa Esfera, que recull dades acadèmiques i de seguiment educatiu, i amb el registre de l'alumnat de Catalunya, però és un projecte que encara està en desenvolupament. I connectant amb la segona pregunta, que em sembla que ens deies, per què hem de fer servir aquestes IAs, aquestes tecnologies per solucionar els problemes, a mi m'agradaria fer la següent reflexió. Les institucions educatives tenim la responsabilitat d'educar
i ens situem moltes vegades en el centre com a responsables de l'evolució positiva de la societat. Però no podem educar sense entendre el context de les noves generacions ni la demanda de noves habilitats. I la UNESCO ja ens diu, destaca, que la força laboral en els pròxims 2 a 5 anys requerirà d'habilitats relacionades amb la intel·ligència artificial. Per tant, no podem girar l'esquena a aquesta tecnologia, a la intel·ligència artificial des de les institucions educatives. Hem d'entomar-lo de forma reflexiva, de forma informada. Sabem que hem de transitar un període de regulació, de treball, de desmitificació, d'establir perímetres i paràmetres per poder implementar una intel·ligència artificial racional en el sistema educatiu. I com a docents hem de ser conscients que aquesta tecnologia acompanyarà el nostre alumnat durant tota la seva vida professional i hem de ser-hi al costat. I la nostra figura, que moltes vegades, la figura del docent, que moltes vegades queda en qüestionament, què passarà, no? Jo penso que el que passarà és que quedarà que adquirirà un paper rellevant com a figura clau que ha de fer aquest modelatge d'ús ètic i responsable a les aules. Penso que aquesta serà una de les tasques principals. Si vols ho deixem aquí i tinc més coses, recuperem però el fil d'aquest moment, perquè has tractat dels 2 temes principals. També dona lloc a parlar de com sabem efectivament que aquestes tecnologies d'intel·ligència artificial que acabarem utilitzant a les aules s'adeqüen no tan sols a les necessitats que té el mercat, sinó s'adeqüen a les necessitats que tenen els individus per progressar com a persones, per ser lliures com a persones. Que és una cosa, que és un dels principals objectius de l'educació. No formar-los únicament i exclusivament perquè puguin acabar treballant en una determinada empresa, sinó perquè siguin lliures. I aquest sentit de llibertat no és un sentit de llibertat a la Ayuso, que dirien, sinó un sentit de llibertat en el qual nosaltres som capaços de desenvolupar qualsevol capacitat creativa. Per tant, aquesta educació és evidentment una cosa que té una càrrega fonamental des del punt de vista de les consideracions ètiques. Però el que podem veure és que la IA no és tan sols una tecnologia, és una part de l'economia. I aquí és on també m'agradaria escoltar com ho veu principalment Manel Sant Romà i des d'una associació com Cívica.ai, en la qual la part tecnològica és important, però la part cívica i la part d'entendre que alguna cosa està passant que va molt més enllà de l'educació, que és una cosa que té a veure amb un avenç de l'economia d'una determinada manera, doncs té efectes i derivades molt importants. Què ens podries dir? O si vols, tornem a la pregunta inicial, però si vols ens podries dir alguna cosa sobre això? Jo, com que soc un humà, no faré com ChatGPT, que sap posar-se en el context. Jo contestaré la pregunta, el ChatGPT ho fa millor. Quin problema vull resoldre? Va, anem 230-240 anys enrere. Nicolás Condorcet. Si no ho coneixeu, aneu a la Wikipedia. President de l'Assemblea de la Convenció Nacional, abans del terror, plena Revolució Francesa. Agafa la paraula el 20 d'abril, estan a punt de declarar la guerra a totes les potències que els han declarat la guerra amb ells. La revolució està tremolant. Lamentablement, aquell dia no li fan cas perquè s'ha de declarar la guerra i estan amb altres històries. La corrupció, s'han de fer eleccions, no sé què, ara no toca. Comença així. Ho dic en castellà, ho va dir en francès, evidentment, però ja que estem multilingües. Ofrecer a todos los individuos de la especie humana los medios de satisfacer sus necesidades, asegurar su bienestar, conocer y ejercer sus derechos, entender y cumplir sus deberes, asegurar que a cada uno de ellos la capacidad de desarrollar toda la variedad de talentos que recibió de la naturaleza y de esta manera establecer entre los ciudadanos una igualdad de hecho, haciendo que esta igualdad se haga efectiva mediante su reconocimiento por la ley. Tal debe ser el primer objetivo de una instrucción nacional. Que los progresos crecientes de las luces, il·lustració, podem posar ara la intel·ligència artificial, dic jo,
abran una fuente creciente, inagotable de recursos en nuestras necesidades, de remedios en nuestros males, de medios de felicidad individual y de prosperidad común. Cultivar en suma, en cada generación, las facultades físicas, intelectuales y morales y por ese medio contribuir a este perfeccionamiento general y gradual de la especie humana. Tal debe ser el objetivo de la instrucción pública, deber impuesto por el interés de la humanidad entera. No el van aplaudir, al contrari, perquè a més no era, la cosa ja anava malament, era d'un partit que els van acabar tallant el cap a tots. 240 anys després estem on estàvem. No hem aconseguit amb l'educació pública el que el marquès de Condorcet va proclamar davant de la Convenció Nacional de la nova revolució aleshores. Ara estem davant d'una nova revolució. No tots creiem així. Nosaltres a Cívica tenim de totes les creences. Tenim creients com jo, creients en el sentit que jo particularment crec que estem davant d'una revolució tecnològica i social. Després estan els escèptics que diuen no n'hi ha per tant, això és un algoritme, són algoritmes, no res. Després estan els que ho neguen, els ludites, i després estan els que passen de tot, que està molt bé també, vull dir, poder passar de tot. En tot cas, estem davant d'una oportunitat històrica amb una, no només tecnologia, sinó amb una tecnologia revolucionària, sinó amb una revolució tecnològica, que no és exactament el mateix. I per tant, jo soc dels que crec que tenim en els pròxims anys no gaires perquè ens hagi la intel·ligència artificial ens hagi de passar per sobre, sinó perquè els humans hem de saber aprofitar l'oportunitat i tal com pinta ara no pinta bé, perquè qui domina això per primera vegada a la història una tecnologia està impulsada, dominada, controlada per unes quantes empreses privades. No per les empreses, sinó per unes quantes. 100, 200, 300, 500... Hi ha milions d'empreses en el món que no, entre elles les de la revolució industrial, les energètiques, fins i tot les telecomunicacions, moltes empreses que en aquests moments estan perdudes. Per tant, si la societat civil vol dir tothom, menys els estats que tenen els seus interessos, els seus, i aquestes 100, 200, 500 empreses, si la resta no ens hi posem en sèrio, perdrem una oportunitat històrica amb l'educació, evidentment, què altra cosa que l'educació, quan ens formem els humans, d'arribar a combinar la felicitat individual, que ha de ser l'objectiu de tota acció pública, això ho hem oblidat, juntament amb la igualtat, davant de la llei, amb el que fa ja l'escola. L'escola ho fa bastant bé, homogenitza més aviat per baix que per dalt, però homogenitza. Però ara tenim l'oportunitat, a part d'aquest igualitarisme que està perfecte i que això ho va captar la Revolució Francesa, d'anar a la felicitat dels individus, a potenciar allò que cadascú de nosaltres té en el seu ADN, que és diferent del dels altres. El nostre ADN humà, per lo que he llegit, jo això no hi entenc, cada un de nosaltres és un 1 per 1.000 diferent dels altres. Tota la resta és igual. Som humans, som una espècie, però hi ha un 1 per 1.000 que és diferent. I aquest 1 per 1.000 no hem sapigut fins ara com potenciar-lo, com fer que aquella nena, aquell nen, aquell jove, aquell adult, aquell adolescent, aquella persona ja que porta tota una vida, com a través de l'educació i de la formació a potenciar la seva individualitat. Això no ho hem sabut fer. Jo crec que combinar aquestes dues coses, per què, no? O sigui, contesto la pregunta, no la contesto jo, la va contestar Condorcet. No li van tallar el cap, se va enverinar abans que li tallessin el cap. No li va donar el gust a Robespierre. Van guanyar els del terror i en canvi aquest era el de la il·lustració. Manel, gràcies, perquè justament això ens dona lloc a
preguntar-nos si realment estem des de l'educació, tant des de les escoles, des dels instituts i des de les universitats, jo crec que sí, estem entomant el repte des del punt de vista dels enfocaments possibles. Tu parles d'un enfocament de felicitat que clarament està molt vinculat amb l'utilitarisme, amb els plantejaments que fa John Stuart Mill, que fa també, evidentment, en John Bentham, que fan unes figures històriques que un dels principals objectius és maximitzar la felicitat. De fet, també, evidentment, tenim la part inicial del capitalisme i d'Adams en particular des de Glasgow, que ho propugna com una manera de tirar endavant. De fet, potser Condorcet no ho pot portar a terme, però des del Regne Unit això ho tenen molt clar i la revolució industrial està molt basada en aquest plantejament. Per nosaltres, aquesta quarta revolució industrial o aquesta revolució tecnològica l'estem enfocant des d'un punt de vista únic i exclusivament en el qual l'empresa privada està imprimint les directrius que nosaltres com a humanitat hem de seguir? Jo crec que sí. nego la major, nego que sigui la quarta revolució industrial. Crec que és una revolució diferent. Però això ens porta justament, jo crec, al punt que encetava Mariano, que és, potser hi ha uns altres enfocaments, no? I entre altres enfocaments, potser no hem d'anar a la posició de la virtuositat aristotèlica, en el qual una sèrie de coses molt específiques des del punt de vista de la condició humana, que les hem de cultivar, segurament tots no podem fer-ho perquè no tenim un recurs que sigui indispensable, que és el temps, però sí que hi ha un enfocament molt important que com a mínim des de fa uns quants anys hem posat d'acord, una altra cosa és que l'exercim, que és l'enfocament de drets. Vols tornar-hi, sisplau, en aquest enfocament? Sí, voy a hacer el enlace y de hecho de algunas de las cosas que se han dicho. Nosotros desde la preocupación que hay desde las entidades de justicia global y los movimientos sociales en relación a la posible vulneración de derechos de la infancia y la juventud en la incorporación, digo, de tecnología y de inteligencia artificial también en todo el ámbito educativo, es también relacionándolo a lo que había dicho antes. Hasta ahora, la emulación de esta inteligencia, ¿no? de inteligencia artificial, emula a un tipo de ser humano, a un tipo de persona, a un tipo de hombre, en una condición, en un perfil muy específico. Posiblemente lo que ha pasado en el diseño de todas estas soluciones tecnológicas y de inteligencia artificial, hayamos trasladado nuestros propios estereotipos y sesgos de la realidad a estas herramientas. Y al final, si ya de por sí el sistema educativo tiene problemas estructurales para atender la diversidad, para poder desarrollar diferentes personalizaciones en el aprendizaje, si estos sesgos ya vienen incluidos digamos, adentro de la solución de inteligencia artificial, lo que va a hacer es seguir profundizando estas desigualdades y estos problemas estructurales que de por sí ya tiene el sistema educativo. Hace un par de años la Asociación de Familias, la AFAC, aquí en Cataluña, había hecho un estudio sobre cómo se habían introducido algunas soluciones tecnológicas en las escuelas y había puesto también el foco en la perspectiva de derechos. Lo había hecho con el grupo Esbrina de la Universidad de Barcelona y detectaban ellas en general, desde el enfoque de derechos, al menos 6 derechos fundamentales que se estaban vulnerando o que había bastante riesgo que se pudieran vulnerar. Bueno, lo pueden ver en la página de AFAC y al menos ponen alerta y algunas de las propuestas que desde la propia AFAC se plantean como solución, ¿no? a este posible riesgo. Lo que es cierto es que las propuestas que plantea la FAC, algunas son viables, otras, justamente por la debilidad y la estructura del sistema educativo, son casi, bueno, de un largo recorrido que será complicado que se puedan resolver. Por otro lado, la propia utilización de herramientas de inteligencia artificial por parte de estados y por parte de la administración ya está conllevando vulneraciones de derechos humanos, a lo mejor en otros ámbitos como puede ser la seguridad, los procesos migratorios,
la asignación, por ejemplo, de ayudas en el caso de discapacidades, en el que ya se han incorporado algunas de estas herramientas y realizan estos sesgos y estos, digamos, errores que al final terminan concluyendo, haciendo acciones que los propios estados vulneran derechos, ¿no? Justamente ayer, creo que en el Parlamento Europeo se acaba de aprobar la ley de regulación de la inteligencia artificial, en la que algunas, desde la sociedad civil, algunas de las recomendaciones que se habían hecho, porque participamos también en diferentes plataformas internacionales, algunas se han incorporado y esperamos que después la articulación y la regulación y también todos los... Claro, eso habrá que desplegarlo, ¿no? Porque la ley por sí sola no hace nada, pero el despliegue de toda esta regulación esperemos que también facilite y mejore. Nosotros desde la sociedad civil creemos es importante regular, pero también es importante apoderar a la sociedad para que esta regulación sea un punto de referencia para seguir avanzando en derechos. Muchas gracias, Mariano. Hay un derecho que es universal y está contemplado como tal, y que con la irrupción de los sistemas de inteligencia artificial, especialmente los más interaccionistas o los que son de aprendizaje automático, pues se ven vulnerados principalmente por los datos de entrenamiento y que tienen que ver muchísimo con la privacidad, ¿de acuerdo? La necesidad de información lo más individualizada posible y la monitorización de esa información individualizada de forma constante para poder, de alguna forma, dar o maximizar algunos de los criterios de optimización, que son los personalización, recomendación, etc. ¿Hasta qué punto, desde el punto de vista o desde la posición más académica, eso pues, es un tema que no está resuelto y que debemos hacer cosas varias, ¿no? No solo desde la parte de educación superior, sino desde las escuelas, desde los institutos, que vemos que, aunque tenemos legislación al respecto, pues cuesta muchísimo, ¿no? Poder hacer algo. Sí, aviam, quan parlem d'intel·ligència artificial sempre estarà lligada a dades perquè són sistemes d'aprenentatge automàtic i necessiten dades per a desenvolupar les capacitats que puguen tindre. Right? Llavors, el que passa és... Jo estic una mica sorprès de sentir part del discurs perquè ens preocupem per l'ètica de l'aplicació de la intel·ligència artificial, però al final el que estem fent és, quan entrenem un d'aquests sistemes, agafem dades d'algun lloc. Aquestes dades no apareixen màgicament, són dades que representen a la societat, ens representen a tots nosaltres. Pot ser que hi hagi algun cert biaix si una empresa selecciona únicament un subconjunt d'aquestes dades, però al final això ens acaba representant potser una part de la societat, tota la societat, però no és diferent de nosaltres. Per tant, per a mi les mateixes consideracions ètiques que fem quan parlem de la intel·ligència artificial s'haurien de fer quan parlem de la intel·ligència natural. Ens hem de plantejar els mateixos dilemes, els mateixos problemes quan un alumne interactua en una intel·ligència artificial o quan interactua en una persona i un professor. I els hem de mirar exactament de la mateixa manera. I després el tema de la privacitat de dades. Evidentment, avui en dia tots estem monitoritzats d'una manera o d'una altra i la major part de temps estem donant autorització per a que accedeixin a les nostres dades personals sense donar-me un compte. Moltes vegades te baixes una aplicació al telèfon i hi ha una cosa que has d'acceptar que el 90% de la gent, o per almenys jo no ho llegeixo mai, acceptes perquè vols baixar-te l'aplicació i no tens ni idea de què acceptes i quines dades estan capturant. Per tant, estem lliberant moltíssimes dades, estem donant molta informació voluntàriament, potser sense coneixement, però voluntàriament del que nosaltres estem fent, i llavors sí que entenc que ha d'haver algun cert mecanisme de regulació quan això no ho fas voluntàriament, quan això es fa en un propòsit específic. Hi ha tecnologies, en intel·ligència artificial, quan tu entrenes un sistema, hi ha maneres de preservar la privacitat de les dades. Això és especialment important quan pensem en sistemes d'intel·ligència artificial aplicats a la salut i a la medicina, en els que tens dades que hi ha elements confidencials molt importants. La tecnologia està aquí per a poder fer aquestes coses. Pot ser més o menys eficient, però està aquí. Després hi ha un tema que mencionava el Manel, que diu que la intel·ligència artificial està
en mans d'unes poques empreses. Potser si avui no estic segur que això serà el mateix en 4 mesos. Cada vegada estem veient més i més sistemes que es poden executar en un portàtil. El següent pas serà sistemes que s'executen al teu telèfon mòbil sense necessitat de grans recursos, sistemes que els podràs entrenar, que els podràs readaptar. Tampoc veig que hi hagi un control excessiu per part d'aquestes empreses. Penso que el risc està precisament en l'altre extrem, que és en el moment en què comences a alliberar totes aquestes eines, estàs donant a la gent unes capacitats per a fer coses que fins fa poc estaven restringides a organitzacions molt específiques. I això és, per a mi i en l'organització en la que treballo, això és un dels riscs que seran importants en el futur. Fins ara estem veient, per exemple, en el cas de la ciberseguretat i ciberatacs, fins ara el que tenim són organitzacions de hackers que fan ransomware i coses d'aquestes que té un impacte important, però imagineu-vos que la intel·ligència artificial se posa a fer aquestes coses. Imagineu-vos el que està passant ara multiplicat per 1.000.000. Estem preparats per a això? Imagineu-vos quan una persona pot estar a casa i dissenyar una arma química o una arma biològica, perquè té una impressora de material biològic o té un sistema de modificació d'ADN que el pot comprar a eBay. Què passarà? Com ho controlem tot això? Aquí és on veig un risc important i un risc que realment pot tindre un impacte profund. Els altres són riscos que per a mi ja, més o menys ja naveguem d'alguna manera, ja entenem com quan hi ha un procés de selecció sense intel·ligència artificial, tu intentes tindre un panel que sigui divers, tu intentes tindre un pool de candidats que siguin diversos, intentes tindre uns mecanismes de control. El mateix s'aplica a la intel·ligència artificial, no? Això ja més o menys ho hauríem de tindre solucionat i saber-ho. Segurament estarem d'acord que tots els humans tenen uns biaixos cognitius que moltes vegades no són ni conscients que els tenen, no? I tenen aquestes homofoies i aquestes homofílies que fan que prenem decisions molt estúpides sistemàticament. I els sistemes d'intel·ligència artificial no seran molt diferents. Però hi ha una cosa que és bastant diferent, suposo, que és l'escala i la velocitat. Aquests sistemes d'intel·ligència artificial són capaços de fer coses a una velocitat i d'una manera molt personalitzada, fins al punt que ja tenim alguns escàndols, sobretot a nivell polític, Cambridge Analytica, algunes eleccions, algunes que vindran, és un any d'eleccions i veurem exactament com té un efecte. Però tu creiem que a nivell d'educació realment estem capacitats com per distingir relacionat amb això el que és real del que és fictici des d'un punt de vista crític i quines eines tenim actualment per fer-ho? Més enllà de la tecnologia, quina preparació estem donant a l'alumnat com perquè siguin capaços de distingir que no estan davant de qualsevol cosa, estan davant d'unes màquines que són molt potents. Bueno, distinguir el que es veritat del que no lo es o distinguir la ciencia de la pseudociencia, en esto no se puede hacer, ya lo dijo Popper, es como muy, no se puede, pero sí se puede como educar a los chicos en este paradigma en el que estamos, que puede ser revolucionario, la cuarta revolución industrial, o le puedes llamar así o no, lo que es indispensable, como estaba apuntando ahora, es poder hacer esta alfabetización computacional que decía antes, ¿no? O sea, uno de los, diría, dos de las cosas que son imprescindibles hacer ahora es educar al ciudadano, es decir, y esto empieza en la escuela, ¿no? Para comprender qué significa estos modelos computacionales, que como él decía, pues algunos dicen, son solo algoritmos. Hombre, un algoritmo es un algoritmo, es un modelo del mundo, te permite entenderlo, te permite resolver problemas, te permite modelizar, te permite entender, es decir, es potentísimo, te permite tener esta concepción del mundo y buscar soluciones. Por lo tanto, si tú tienes en tu bolsillo la potencia de comprender el mundo de una manera absolutamente nueva, con muchísimos datos, y te abre, o sea, no podemos negar, ¿no? que
que esta alfabetización es imprescindible. Y es una revolución, es verdad, pero no paralelamente, para contestar también una cosa que decía antes, a pesar de ser muy potente y de tener una capacidad sin precedente, como ha tenido cualquier revolución en modelos computacionales en el pasado, y estaría bien entenderlo desde ese punto de vista de una manera natural, cada vez es más grande, pues porque obviamente esto funciona así, es exponencial. Pero no por el hecho de aplicar tecnología vamos a estar ya en el futuro, y no por el hecho de, fíjate que se puede aplicar además muy mal. Lo que es indispensable es estos ideales de la educación, que también son estos de la personalización, el rol docente que está mirando a su alumno, no pueden ser solucionados solo con aplicación de tecnología. O sea, esta tecnología tendrá que ser aplicada cuando la parte humana haya sido resuelta. Por ejemplo, si nosotros queremos fomentar la personalización del aprendizaje, tendremos que hacer dinámicas de aula en las que el alumno nos estemos preocupando de cada uno de ellos, y tendrá que haber el rol docente, tendrá que ser pensado de otra manera. Para eso, la unidad mínima de transformación social, diría, en educación, no es el docente, sino el centro educativo. O sea, tendríamos que mirar cada uno de los centros educativos cómo quiere prosperar en esta adopción de la tecnología de inteligencia artificial para solucionar sus propios problemas. Y con eso luego mirar cómo pone la inteligencia artificial, pero es un poco ilusorio pensar que por el hecho de tener modelos muy potentes, eso significa que vamos a poder conseguir solucionar problemas que no hemos podido solucionar en 250 años. Porque si no los hemos podido solucionar en 250 años, no creo que sea por un problema de tecnología. Es un problema de una visión pre. Y luego, por supuesto, no tendremos ningún perdón, entre comillas, si no aprovechamos la potencia tecnológica para ayudar a la educación. Pero aquí, como parafraseando la campaña de tráfico, ¿no? Que él no lo haría, ¿no? O sea, tu perro no te abandonaría. Los médicos no lo harían. Los médicos no lo harían así. Sí, o sea, los médicos no están utilizando la inteligencia artificial para mejorar la sanidad de la manera en la que se está planteando en educación. Los médicos antes de utilizar cualquier tecnología la prueban, hacen pruebas diagnósticas, pruebas durante mucho tiempo y después la utilizan. Nosotros en educación generalmente, a veces no es así, o sea, de hecho no es así. Aparecen las innovaciones así, vertical y en punta, y todo el mundo tiene que utilizar porque va a ser la solución. Y eso es un solucionismo muy torpe. O sea, uno tiene que decir, no, espera, vamos a probar. ¿Cuántas pruebas? Yo me dedico a esto, llevo 4 años intentando, pues eso, encontrar cuántos estudios de evidencia se han hecho, cuántas veces la investigación o la administración y los investigadores están juntos en las escuelas. ¿Y esto funciona, esto no? ¿Por qué? ¿En qué condiciones? ¿Qué pasos previos tiene que hacer un centro educativo para aplicar esta tecnología? ¿Qué pasa si esto? ¿Qué pasa si lo otro? Hay poca investigación educativa, ¿no? Entonces, obviamente la herramienta es potentísima, però necessitamos muchísimo más estudio. Bé, el plantejament que fas, Marta, em recorda que, clar, quan tens una revolució industrial d'aquest tipus però hi ha una crisi educativa i conflueixen aquestes dues coses, doncs fa que hi ha certs perfils, especialment el professorat, que es veuen en una disjuntiva. Què faig per resoldre aquesta crisi educativa i a la vegada veient que hi ha una sèrie de persones que proporcionen en principi solucions, i algunes des d'un punt de vista òptim. Però clar, hi ha una fricció i fins i tot un conflicte molt important. Quin és el rol del tecnòleg dins d'aquests ambients escolars, educatius i universitaris, que és molt creixent i que fa que fins i tot hi ha una certa pressió d'adoptar determinades solucions tecnològiques úniques i exclusivament perquè és el que toca, és el que s'està parlant i és el que hauria de fer. Potser haurien de plantejar, sobretot des del punt de vista del mètode més científic, que primer hem de provar, veure si funciona i evidentment amb
amb un disseny molt més cocreatiu, o si voleu de codisseny, de veure fins a quin punt algunes d'aquestes eines efectivament tenen un abans i un després i tenen resultats que siguin positius, no només pels alumnes, també pels docents, perquè tenen un rol a desenvolupar. I això també em fa pensar en una cosa que comentava el Robert Rallo fa un moment, i és que efectivament hi ha moltíssims models oberts actualment de sistemes d'intel·ligència artificial, només que aneu a Hugging Face, a GitHub, tot això està ple de grans models, no només de llenguatge, sinó moltíssims sistemes que ens permeten fer moltíssimes coses, però sembla que la tendència, especialment de l'administració, no és justament apostar per aquests models oberts o fins i tot per aquesta ciència oberta, sinó per, bàsicament, escalar cap al cloud computing que ofereix Microsoft, Google i companyia, i això pot ser una mica problemàtic, sobretot des del punt de vista d'oferir una educació que sigui el més transparent possible, que és un dels principals criteris o consideracions ètiques que hauríem de tenir. No sé quin és l'enfocament que vosaltres creieu que hauríeu d'adoptar, seguir una mica en aquesta política de les GAFAM o pressionar perquè efectivament tinguéssim moltes més eines des del punt de vista de la ciència oberta, tant de la universitat però també des de l'escola. Nosaltres de moment estem en estudi de trobar un sistema que sigui centralitzat, que sigui únic, que sigui robust i que permeti no patir atacs ni vulnerabilitats de les dades del nostre alumnat. Per això et deia l'exemple del projecte Hypatia d'Andalusia, que ho estan fent amb la base de Sèneca, que és una base centralitzada, i nosaltres volem intentar replicar-lo amb l'Esfera i amb el RALC, que és un similar, i que és una base tancada. I estem en estudi de tot això amb peus de plom i amb molta prudència. Vaja, que d'alguna manera confieu en la seguretat que us proporcionen algunes de les grans tecnològiques, però això no necessàriament és una cosa benvinguda no només per part del professorat, sinó per part d'una sèrie de comunitats científiques que veuen clarament com tots els recursos que estan generant no s'estan utilitzant i molts dels recursos que existeixen actualment són més que efectius des del punt de vista de no tenir una factura tecnològica enorme. Estem parlant que en molts casos, si voleu utilitzar algunes d'aquestes eines generatives, diguéssim, qualsevol, doncs endavant, però si voleu fer servir coses que estan una mica més, diguéssim, treballades i que no al·lucinen tant, i especialment que utilitzen les vostres pròpies dades, no qualsevol conjunt de dades, doncs veureu que s'ha de ser també una mica no expert, però tenir una certa formació, i aquesta part també és certament important, no confiar, diria, en les grans tecnològiques per donar resposta a tots els problemes que nosaltres tenim a l'aula i fora de l'aula. I no sé com ho veieu des de la societat civil, perquè, clar, aquest és un aspecte que segurament s'ha de pressionar moltíssim, perquè per no ser, no sé si hauria de dir la paraula esclaus, però per no ser excessivament dependents d'aquestes grans tecnològiques. Des de la societat civil suposo que us deu posar les mans al cap, que cada vegada hem de pagar més subscripcions. Nosaltres, com a associació, evidentment no som la societat civil ni representem a la societat civil, sinó que som una associació de la societat civil preocupada per la intel·ligència artificial, perquè el que tenim en comú tots els associats és que més o menys creients, diguem-ne, pensem que això va molt en sèrio. I a més, un problema d'això, diguem-ne, és que va molt ràpid. Això també hi estem d'acord tots, els creients i no creients, va molt ràpid. I que vagi molt ràpid vol dir que no hi ha massa temps per fer grans estudis ni per plantejar-se grans coses. Ahir un company que està aquí, crec que l'he vist per aquí, explicava el cas que ell ha vist, ha estudiat d'Ucraïna. A Ucraïna, per raons òbvies, no tenen massa temps de fer grans estudis i aleshores han pres decisions respecte a la formació de la gent per un país en guerra i que probablement continuarà en guerra perquè ja fa uns quants anys que està en guerra i probablement continuarà en guerra no només dos, perquè només ens en recordem de dos,
però ja fa anys que estan en guerra. Què vull dir? No estem, a nivell global, amb respecte a aquest tsunami que ve, que també es ve en totes les direccions, perquè això també és únic a la història. Mai una tecnologia nova, ja no parlo d'una revolució tecnològica, havia afectat des del primer dia a tothom. Tu miris per on tu miris, educació, salut, empresa, comunicació, ètica, mira tu per on tu miris, afecta a tothom. L'energia nuclear, per dir alguna cosa, que és una comparació que a vegades es fa per la potència que té en bo i en dolent, sí que ens afecta a tots, evidentment que ens afecta a tots. Rebem la llum en part de l'energia nuclear i tot això, però vull dir que no ens crea problemes ni grans debats, més enllà del debat bo o dolent, com crea això, no? Per tant, no tenim temps. En una dècada, no vol dir que hàgim de córrer ara, sortir aquí i dir ui, tot això pot ser meravellós o morirem tots. No. Però el que cal a tots els nivells és prendre decisions. Prendre decisions. Allò que els governs no saben fer gaire bé. Només les prenen quan d'això, si no les saben prendre, convoquen eleccions. No dic que sigui, però vull dir que... No, m'ha sortit pel moment, però s'han de prendre decisions. No es pot fer una altra reunió per estudiar i ens tornarem a reunir. Cal anar aprenent decisions. I nosaltres, com a una associació de la societat civil, el que diem és falta la societat civil en les taules de decisió. No n'hi ha prou amb els estats. Els estats tenen les seves agendes. I, per exemple, els dos únics estats que tenen un poder real sobre el desenvolupament d'aquesta tecnologia, que són els Estats Units d'Amèrica i la Xina, és evident, són dos models totalment diferents, un de democràtic, que per cert probablement elegirà un dictador d'aquí uns mesos, i un altre dirigit per un autoanomenat Partit Comunista, que no sé què té de Partit Comunista, però bueno, són dos models diferents. I aquests, tant si són democràtics com si no, tenen les seves agendes. Els únics altres estats que diuen alguna cosa són els estats europeus, que junts, per dir alguna cosa, treuen una llei que ja fa 5 o 6 anys que està escrita i que ara diuen que és la llei, però no serà llei fins que no l'aprovin els estats, i amb els ritmes dels estats això serà d'aquí uns quants anys. Amb els estats no podem confiar, han d'estar a la taula, evidentment, perquè entre altres coses han de regular, han de penalitzar els infractors, han de fer lleis, que és la seva feina, però no podem confiar en ells perquè ens guiïn, perquè tenen uns tempos que no són els tempos de la revolució i van despistats. Les grans empreses ja sabem el que volen, maximitzar la d'això. I els experts, cadascú fa el que pot. Falta la societat civil. Societat civil vol dir que en les agències, en les taules, en els fòrums, falten representants de la societat civil. Com es fa això? Això és el que hem de decidir com es fa. Nosaltres no volem que siguem nosaltres, nosaltres no representem a la societat, som 400 o 500, per cert, qui es vulgui apuntar silvicaí.cat. Però som un petit nucli, però els nuclis que vulguin dir alguna cosa han de ser escoltats, perquè si no són escoltats i són escoltats ràpid, no se sentirà la veu de la gent, de les persones, d'aquells als quals ens afectarà aquesta revolució. I aquesta és la nostra postura comuna que tenim tots els associats, entre ells tu, per cert. Sí. A més, jo crec que aquí hi ha un element, i vosaltres compartiu també amb la FED i amb les altres societats civils, que també hi ha una feina, una tasca clara, que és la d'educació constant, l'educació contínua, la de poder formar més enllà de les escoles, de les universitats, i tenir, no només a nivell d'Ateneu i de Casal, sinó a nivell de societat civil que constantment està a la frontera. El coneixement frontera no només està a les universitats, sinó també en aquell temps que dediquen persones que estan tant a l'empresa com també a l'acadèmia en aquestes societats civils. Per tant, això és fonamental. Jo el que volia, en aquesta mitja hora curta que queda, és primer deixar 20 minuts a l'audiència per fer una última ronda. Aquests 10 minuts han de ser molt més, diguéssim, acotats, no us explayeu moltíssim,
però que tindrien a veure amb, si bé ens hem de plantejar l'absència de sistemes d'intel·ligència artificial, no sé si amb això estem tots d'acord, però com a mínim com a humans hauríem de ser capaços de dir aquí no hi entra, no només per qüestions de privacitat, vull dir que hi ha altres qüestions que tenen molt a veure també amb la nostra capacitat de voler desenvolupar les nostres habilitats, al marge de les màquines. Però sobretot des del punt de vista no tant de l'absència sinó de la presència, com nosaltres des de l'escola podem fomentar un principi d'equitat, que vol dir que si hem d'utilitzar sistemes d'intel·ligència artificial, doncs que tothom tingui les mateixes oportunitats. I això és possible? Això realment ho veieu factible? Fem una primera, en tot cas una primera ronda, una primera i última, i llavors donem la paraula a l'audiència, que estic segur, a totes les persones que esteu aquí, que teniu alguna pregunta, algun comentari, algun dubte, per traslladar a la taula. ¿Cómo lo ves, Mariano? Sí, yo la pregunta de hecho también la vuelvo a vincular con algunas de los comentarios que se han dicho, en particular lo de la cuestión de tomar decisiones y hacia dónde va la inteligencia artificial. Yo creo que es momento, creemos que es un buen momento para justamente, no sé si la palabra sería esa, pero vulgarizar la inteligencia artificial, que la pedagogía que hagamos sobre riesgos, potencialidades, facilidades, esté en boca de todas las personas con un proceso constante y sistemático realmente de profundizar en lo que es la inteligencia artificial y una aproximación crítica y una reflexión. Pasar de esto, ¿no? de las dos polarizaciones que hay ahora, ¿no? La fascinación o el miedo, y enfocarlo desde una visión crítica y reflexiva de qué es lo que tenemos como humanidad aquí delante. Y en particular cuando hablaban de tomar decisiones, yo creo que escalar la toma de decisiones a todos los niveles, desde el consejo escolar, realmente participando en el consejo escolar de la escuela o del instituto, informándonos y sabiendo qué es lo que se incorpora o lo que no se incorpora y el para qué se incorpora, y a nivel incluso, bueno, hasta el máximo nivel, fomentando la participación de la sociedad civil y de la sociedad en global, ¿no? Porque al final, otra capa que a lo mejor no se ha comentado aquí, que otra capa de análisis de la inteligencia artificial sería las consecuencias del uso extensivo de la inteligencia artificial. Estamos hablando de una demanda de minerales críticos que la humanidad está empezando a perder, la demanda de energía que de aquí a poco pues también la tendremos en situación crítica, y esa es otra de las capas que también en el debate sería importante incorporarlo, porque si al final nuestro alumnado es consciente que utiliza o no la inteligencia artificial, pero en función a vulnerar derechos igual de otras comunidades o de otros países. Lo dejo ahí como una posible también vía de debate y de toma de decisión. T'has desviat, per això? T'has desviat. Perquè és un tema sense cap mena de dubte i pot sortir, evidentment, a les preguntes, ho podem recuperar, que és fins a quin punt, doncs, evidentment, hem de donar resposta a alguns problemes creant més problemes. Però tornant una mica a la pregunta, que és, si ens plantegem la presència, com podem fomentar que hi hagi un respecte cap al principi d'equitat? O sigui, que totes les escoles tinguin les mateixes eines per tal de desenvolupar i augmentar les seves capacitats utilitzant sistemes d'intel·ligència artificial. Doncs penso que això és en part la direcció en què la recerca en intel·ligència artificial està evolucionant ara, que és el que he dit abans, anar cap a models que són molt més àgils, molt més petits, canviar la manera en què desenvolupem els algoritmes d'aprenentatge perquè es puguen executar en entorns que tenen menys recursos, que això al final també impactarà en coses com les que ha dit el Mariano de la sostenibilitat d'aquests sistemes, però estem evolucionant en aquesta direcció. Jo penso que avui en dia hi ha un munt de sistemes d'intel·ligència artificial generativa, si voleu, que es poden executar en els recursos que els alumnes que tenim avui en dia tenen a les aules. La majoria de les aules de Catalunya possiblement els alumnes tenen els seus portàtils. Hi ha sistemes que poden executar fàcilment en aquests portàtils. El cost està encara prohibitiu en l'entrenament d'aquests sistemes, que és quan realment hi ha cost. L'accés a aquests sistemes, però cada vegada n'hi ha més, com tu has dit abans, que són lliures, que tenen una qualitat més que acceptable, i penso que això ens està obrint la porta en aquesta equitat
no? Si tenim, amb els recursos tecnològics que tenim avui en dia, més o menys podem utilitzar eines bàsiques d'aquesta nova intel·ligència artificial generativa i podem començar a plantejar-nos quin és l'ús que podem fer dins del món de l'educació i com podem fer-ho això de forma eficient. Tu també ets igualment optimista? No ho poso en dubte, ¿eh? No, absolutamente estoy de acuerdo que la investigación debe ir hacia cómo encontrar sistemas que sean más eficientes, porque si no, la revolución acaba pasado mañana, si seguimos esta manera de producción. Pero yo creo que para el tema de la inclusión, ¿no?, de cómo podemos asegurar que todas las escuelas se beneficien por igual de estas características, yo creo que lo que es esencial, o una de las cosas que es muy recomendable, es poder acompañar a las escuelas en la definición de un protocolo de adopción o un protocolo de para qué quiero la inteligencia artificial, para qué la necesito para mis problemas y cómo la voy a poner en marcha. Y este protocolo, más que un protocolo, además es como un pacto. Todos los profesores de la escuela, todos los niños de la escuela y todas las familias de la escuela tienen que saber cómo se utiliza la inteligencia artificial y por qué y para resolver qué problemas. Porque si no, o sea, si a todas las escuelas le das lo mismo sabiendo, como sabemos, que en algunas escuelas hay todos los perfiles, pues los profes que se van a lanzar, los profesores que van, una cosa aún peor de lanzarse, son las personas que paran la revolución, ¿no?, que hacen este efecto horrible que tiene la innovación, que es el retroceso, ¿no?, porque hay gente que duda y entonces va para atrás, y eso es lo último que queremos. Entonces, sería aconsejable que las escuelas tuvieran cada una y de manera propia en cada escuela este protocolo y esta adopción conjunta de la tecnología para no caer en eso. Y tengo que decir, o sea, nosotros en Educasa tenemos un programa, es piloto, y es muy gracioso porque las escuelas con mayores recursos, las escuelas casi diría de élite, no tienen ordenadores en las aulas. No los tienen, o sea, tienen muy pocos ordenadores. Entonces, también tenemos que ver qué significa dotar de recursos, ¿no? Porque las mejores están, no digo que sea como lo de Silicon Valley, que no, vamos a poner los ordenadores, no, es que no centran su educación alrededor de los ordenadores. Y bueno, pues eso es otro... És tot un debat sobre quan entra la tecnologia d'una manera generalitzada i quan, evidentment, a part de l'accés a la tecnologia, es dota de competències, no?, a l'alumne. A quines edats? Estas escuelas de élite tienen un súper programa de pensamiento computacional y filosofía muy, muy, muy bueno, y los ordenadores están lejos. Sí, la computació no cal a vegades de hardware, no? També hi ha una part que és evidentment molt analògica. I des de l'administració, això... Jo crec que tenim, jo seré molt breu, jo crec que tenim dos reptes. El primer repte és el repte d'accés, i per això ja estem treballant en dotar amb infraestructura als centres per poder fer la transformació que volem. I el segon repte, que és un dels més importants, és el repte de com integrar aquesta tecnologia amb un adequat ús pedagògic. Aquest crec que seria el repte més important que hem d'entomar. I fer-ho des de tecnologies, des de metodologies que sabem que funcionen, metodologies actives, que estiguin al servei de l'alumne, amb un aprenentatge de crear, manipular, equivocar-se, de forma segura, amb un acompanyament del professorat, i crec que aquests són els dos reptes principals que tenim. I en referència a algun altre tema que comentàveu, de que s'han de sumar totes les veus, a mi m'agrada molt una metàfora que és la dels equips de rem, que per arribar a una meta han de sumar coordinats tots els esforços individuals. I en el cas de la intel·ligència artificial jo penso que hem d'actuar de la mateixa manera, sumar tots els esforços de l'ecosistema per poder arribar a un ús adequat i a un ús en benefici del bé social i humà. Molt bé, moltes gràcies, Maria. Et dono l'última paraula, Manel, però... Dos mesures. Sí, no, però endavant, que creguis... Dos mesures, no, ràpid. Una,
Quan hi ha un follon, quan hi ha una guerra, quan abans feia la referència, què fan els estats? Formar gent, escoles oficials, escoles de guerra, tal. En aquest cas, què s'ha de fer? Formació massiva dels professors, evidentment, dels mestres, però ràpida i massiva. Aquí és on s'han de posar els calés, i no amb tecnologies que, com s'apuntava aquí, al final, entre cometes, són el xocolata al lloro, sempre que anem al tanto, no? Per tant, formació massiva. És urgent. No podem esperar 3 anys a que els professors, els milers i milers de professores i professors d'aquest país estiguin pendents de si han de fer servir ChatGPT o no han de fer servir. És urgent, en un any, que tots passin per cursos de formació urgent. I l'altre és que cada centre hauria de tenir, com sempre, mesures més ràpides i urgents. Cada centre hauria de tenir un petit comitè de gent que pensés com i quan apliquen determinats experiments controlats, allò en casa i con gaseosa, en el centre corresponent. Això són mesures d'urgència que s'haurien de fer. L'altre és fer-lo de sempre amb el manual, que ara, en aquests moments, insisteixo, estem en un període no de canvis, sinó en un canvi d'època. Per això jo dic que a vegades les paraules, li podem dir el que vulguis, li podem dir quarta revolució industrial o quart divertimento humano, però posar-li revolució industrial és com pensar que això és una mica més. Primer hi va haver la màquina a vapor, després va venir l'electricitat, després va venir l'ordinador i ara ve la intel·ligència artificial. Si ho pensem així, no veiem lo important i urgent del que està passant. Albert, jo volia apuntar que estic molt d'acord amb el col·lega i des del departament nosaltres estem posant el focus des de l'inici en fer formació, ja les hem iniciat, les estem continuant i la projecció és fer més formació. Molt bona notícia, hem d'afegir les consideracions ètiques, per això? Amb consideracions ètiques, evidentment. Doncs ara arriba el temps per les preguntes del públic, perquè tenim un públic que té moltes coses a dir i estic segur que hi ha comentaris, dubtes, preguntes. No sé si el micro està aquí, em sembla que se sent prou bé, hi ha com un soroll de fons, però en qualsevol cas aixequeu una mica la veu i endavant. La podeu dirigir a qualsevol dels membres de la taula. Hola, bon dia. Crec que el panell és tan complet que és quasi impossible no coincidir amb tots vosaltres en algun moment i discrepar amb tots vosaltres en un altre. Però bé, crec que els fòrums tenen aquest objectiu. Només un comentari ràpid, agafant el fil del Manel, que estic absolutament d'acord amb ell. Jo trobo un paral·lelisme, us llanço la pregunta per si també el veieu. Per mi la irrupció de la intel·ligència artificial té l'escala semblant a la tipografia mòbil de Gutenberg, amb la promoció de poder fer els llibres, però amb una diferència que no és petita, és molt gran, a escala mundial, en un context de globalització. I faig el símil que ja no és una... Ha canviat, va tan ràpid que ja ha canviat el paradigma, no és una cursa de fons, que en una cursa de fons, si la sortida és dolenta, no té efecte, és una cursa de velocitat. I en la cursa de velocitat la sortida és clau. I aquí estic d'acord amb el que diu el Manel, de prendre decisions. I poso una referència que s'està produint. Singapur està posant diners damunt de la taula perquè els treballadors de 40 anys, ja han triat 40, no sé exactament per què, però ja són els de 40 anys, puguin tornar a espais formatius en les universitats on l'alumnat que està sortint estan garantint que els que surten ja i s'incorporen tenen ja coneixements el més extensos possibles en intel·ligència artificial. Per tant, és un repte no només dels que s'incorporen, sinó dels que ja estan treballant. Llavors, van en aquesta línia, crec, aquestes propostes de millores. I només una reflexió final. Això és diferent. No sé si ho compartiu, és totalment diferent perquè hi ha una qüestió d'un concepte d'alteritat. Crec que és la invenció humana que ens desconcerta més perquè s'assembla més a nosaltres.
té una característica que és nostra, que és l'aprenentatge, no té ànima, però aprèn. I a més aprèn les 24 hores del dia i els 365 dies de l'any perquè s'utilitza arreu del món. Nosaltres dormim. Mentre nosaltres dormim, els sistemes aquests aprenen. I a la velocitat que van, llavors, crec que és un escenari d'un desconcert absolut i em fa un cert vertigen que entenc el que comenta el Manel, necessitem respostes ràpides, però en aquest context també tenim aquella dita que en temps de tribulació no fem mudança. Llavors no sé exactament quina és la sortida i entenc els dubtes que tenim col·lectivament. Moltes gràcies per les reflexions compartides i aquests comentaris. En tot cas, escoltem més preguntes i dubtes i fem una petita reflexió, vosaltres feu una petita reflexió sobre el que va sortint, perquè evidentment aquests segurament hi ha alguns vincles. Hola. Crec que hem de recordar que aquests models, com els models d'IA generatiu, no són bases de datos de motors de recerca. Són models lingüístics. I és per això que inventen i no són recursos per encontrar fets, però utilitzem molt sovint en aquesta manera. I és molt important de guardar en el cap que són models lingüístics. És LLM, Large Language Model. És exactament això. Ara, una llengua és un vehicle per la cultura. I ara, amb tots aquests models en els mans en general de societats americanes, tenim bases que són d'origen, malgrat que parlen no sé quants idiomes, la base, l'origen d'aquestes bases és anglòfona i americà. I doncs, en un context que coneixem tots aquí a Catalunya, d'idiomes fràgils, cultures fràgils, que necessiten una mica de suport, potser protecció, què podem fer per assegurar que hi ha bases d'entrenament que són una mica més orientats a cultures altres que aquesta cultura angloamericana. I quan parlo d'altres, no parlo només de català, però hi ha milers i milers d'idiomes i cultures que no tenen ni presència en internet. I què podem fer en el context de... Havia moltes vegades mencionat l'UNESCO. Què podem fer al nivell d'un organisme com UNESCO o altres de societat civil per protegir tots aquests idiomes que poden desaparèixer molt fàcilment i més fàcilment per falta d'existència en internet i en aquestes bases d'entrenament. Moltes gràcies. Una pregunta més, un comentari més, llavors fem una petita reflexió, 1 minut per cadascun de vosaltres. De fet, aquí, sobre això que apuntaves, una llança a favor del que s'ha fet fins ara aquí a Catalunya, que s'ha invertit en un projecte, en un gran model de llenguatge que es diu AINA, que justament tracta sobre el corpus, no només el que existeix a l'Enciclopèdia Catalana, sinó també el parlat. Sí, jo volia una mica enllaçant en aquesta línia. Ell parlava del biaix una mica de les llengües i a mi m'agradaria parlar del biaix de gènere, que crec que és un tema que no s'ha tractat i que potser hauríem de començar a preocupar-nos perquè no només perquè s'alimenten de bases de dades que ja de si estan esbiaixades, sinó perquè, a més, en la majoria de les tecnològiques o dels llocs de poder o dels qui creen els algoritmes, precisament no hi ha dones. Amb la qual cosa aquests algoritmes també sovint, de fet, de facto,
ja estan esbiaixats perquè no s'ha promocionat pel motiu que sigui o perquè no hi ha models femenins o pel que sigui. Per tant, crec que aquí tenim un problema molt important i que, a més, no només el tenim, sinó que crec que estem anant endarrere. És a dir, que potser durant uns anys semblava que caminàvem i que això s'aniria millorant, però crec que està anant molt endarrere. Jo soc matemàtica, quan jo vaig estudiar matemàtiques, i això fa molts anys, a la meva facultat eren més o menys 50-50. 50%, 50% nois-noies, més o menys. Això ara no està passant. Ara resulta que hi ha, com a molt, un 30% de noies. A les enginyeries ja no cal ni parlar-ne, perquè quan arriben a un 10% ja fem una festa. Crec que tot això és un tema que hauríem de tractar. Sense cap mena de dubte. Moltes gràcies a tothom. Farem una cosa, que és donar-vos un minut per donar resposta a qualsevol dels comentaris que s'ha plantejat, els 3 comentaris, o per recuperar alguna de les idees. Però teniu un minut, només un minut, i això ens portarà a 3/4, d'acord? Comencem per tu, Mariano. Vale, un minut, muy rápido. Comienzo con el comentario. Sí, yo cuando he comentado que los sesgos de la inteligencia artificial eran evidentes, entre ellos incluimos evidentemente el que no tiene una sensibilidad al feminismo, pero tampoco a culturas diferentes, son algoritmos racistas. Y aquí es donde al final, también del otro comentario que se decía, tienen capacidad de aprender, pues ojalá que el software base, el inicio de lo que hay en el interior de los algoritmos de la inteligencia artificial, sea capaz de aprender a no ser machista, aprender a no ser racista y aprender a enriquecerse de la diversidad que tenemos en el mundo, ¿no? Partimos, nada más como idea general, como recomendación, parte de algunas de las jornadas que desde la FED y diferentes entidades hemos impulsado, son las jornadas DAR, D-A-R, si alguien quiere por ahí visitarlas. A partir de ahí se hicieron 10 recomendaciones, que es lo que mencionaba antes, algunas están reflejadas de hecho en lo que se está pensando en regulación. Y nada más para comenzar, la primera es que la inteligencia artificial no es neutral. Això ja tens també, tenim una idea, un eslògan, si voleu. Moltes gràcies, Mariano. Robert. Molt breu. Jo penso que el que realment ens assusta i ens preocupa de la intel·ligència artificial és que hem descobert que la intel·ligència artificial és un mirall i ens estem veient a nosaltres mateixos. Perquè la intel·ligència artificial simplement se basa en el que hi ha fora, en el que hi ha a internet, els documents que tenim. I ara descobrim que hi ha biaixos de gènere, hi ha biaixos de context geogràfic, cultural, lingüístics, però és que és la realitat, és el que hi ha. I simplement potser fins ara no havíem sigut conscients. I és el moment que hem de començar a preocupar-nos. Molt bé. Moltes gràcies, Robert. Estem molt preocupats. Doncs el teu minut. Qué bien, porque tengo más tiempo, porque justo tú has dicho algo que yo quería decir, ¿no? Que la tecnología es como... No, al revés, mejor, me ha dado más tiempo para... La tecnología es como un espejo de lo que somos, ¿no? Entonces, por ahí tenemos la oportunidad de decir, anda, mira, somos así, igual podemos cambiar un poco, ¿no? Y no que cambie la tecnología, sino que cambiemos nosotros. Y desde ese punto de vista, pues lo que hay que fomentar es la formación en pensamiento computacional y en computación, y cuando digo eso, tanto de los alumnos como de los docentes y de la sociedad en general, y cuando digo computación digo pues eso, entender qué significa este modelo de comprender el mundo y al mismo tiempo todo lo que hay paralelo, es decir, cuáles son las implicaciones, por ejemplo, cuando uno estudia computación, pues tiene que estudiar historia y filosofía de la ciencia para comprender qué significa un impacto de una revolución tecnológica en la sociedad y cuál es esta relación entre ciencia y sociedad, que puede ser más o menos exagerada, pero tendríamos que conocerlo. También las implicaciones filosóficas y éticas, es decir, eso también tiene que ser parte de la educación. Moltes gràcies, Marta. Maria. Jo crec que hem de seguir, de continuar insistint en la formació en consciència ciutadana, en consciència crítica, en perspectiva de gènere, impulsar els vectors transversals de perspectiva de gènere que tenim al currículum i incidir en aquesta línia per educar en aquests aspectes abans d'arribar a la intel·ligència artificial i que arribin els biaixos.
Gràcies, Maria. Jo em sumo al que ha dit el Robert, la intel·ligència artificial ens posa al davant del mirall. Per cert, això ens ajudarà també a comprendre millor com funciona el nostre cervell. Aquesta és una cosa que serà intrínsecament bona. No podem experimentar amb humans, però sí podem experimentar amb aquests algoritmes. I jo somio un al dia en què pugui... De fet, ara ja preferiria, segons quin jutge, preferiria que em jutgés ChatGPT. Però confio per determinats... No, ho dic en sèrio, Somio amb el dia en què per determinats delictes o faltes pugui elegir una intel·ligència artificial absolutament sense biaixos i absolutament lliure. Perquè els biaixos els tenim els humans i per això, davant de determinats jutges, jo preferiria que em jutgés ChatGPT. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Jo sobre aquest punt, si em permeteu una mica amb la posició de chair de la taula, doncs estic en part, evidentment, també d'acord, tot i que aquells que em coneixen i sobretot per la part d'estadística social que pugui representar, no hem d'oblidar que tots aquests sistemes d'intel·ligència artificial s'entrenen amb dades històriques, d'acord? I la societat, diguéssim que va evolucionant molt ràpidament i és evident que capturem part d'aquestes dades històriques i per tant hem de fer tot allò que és possible per mitigar aquests biaixos, no tant perquè no hi hagin aquests biaixos i els haguem d'ignorar, sinó perquè alguns d'aquests biaixos tenen una derivada que és la discriminació, d'acord? I per tant hem de ser conscients de tot plegat. Moltíssimes gràcies, Mariano, Robert, Marta, Maria i Manel, per totes les vostres contribucions, també al públic per les preguntes i comentaris, i si teniu més comentaris o preguntes, doncs els hi podeu dirigir ara al cafè, i també gràcies a l'organització per donar-nos aquesta oportunitat d'expressar-nos a través d'un debat. Gràcies a tots. Adéu.